Des d'aquest divendres 28 de juliol i fins al pròxim diumenge 6 d'agost, Tavèrnola celebra una nova edició de la seva Festa Major. Els actes s'inicien divendres amb el pregó, en aquesta ocasió, de la mà de l'exalcalde del poble, Xavier Dax, a partir de les 9 del vespre al centre cívic. Tot seguit es farà la caminada nocturna i, en finalitzar, hi haurà coca, fuet i cava per a tots els participants. Dissabte, a les 5 de la tarda, és el torn dels actes més divertits, al Bovell Futbol al camp de futbol, on al mateix temps es farà un taller de malabars. A 9:45 del vespre tindrà lloc un dels actes més populars, el sopar de Festa Major a l'Embalat. Seguidament, ball amb l'orquestra Orga de Gats i, per acabar la nit, fi de festa amb DJ. Diumenge, com ja és habitual, la quitxalla serà la gran protagonista. S'iniciarà la jornada amb una xocolatada popular al matí, seguit del Festival Holi, que tindrà lloc al camp de futbol. A la tarda, al centre cívic, els nens del casal d'estiu de Tavèrnoles faran un espectacle infantil. I a partir de les 6 de la tarda, al camp de futbol, la gran cagada prendrà el protagonisme, un peculiar concurs on es tracta d'encertar on una bestiola decideix fer les seves necessitats. El guanyador serà premiat amb un important premi. L'alcalde de Tavèrnoles ha explicat a Canal Taronja, Osona i Moianès com ha sorgit la iniciativa de tornar a celebrar una activitat que no és nova pel municipi. Una mica parlant amb la gent, tenia bon record de fa 5 anys de com va anar i vam dir, doncs, bueno, potser és una manera també que ens ajuda a finançar pròpiament la Festa Major. Aquest any hem fet un esforç per rebaixar el preu del que és el sopar popular, per tant, sí que hem de buscar altres alternatives per poder recaptar ingressos, per poder finançar la Festa Major. I la gran cagada, bé, te n'adonaves que la gent quan parlava, home, va estar bé aquell any, van fer moltes activitats, la gran cagada doncs, va donar molt rebombori al poble, per tant, hem mirat de recuperar-ho. I això sí, canviant vaca per ruc, a veure si caga i és més trempat a l'hora de voltar pel camp. La idea d'aquesta activitat, segons explica l'alcalde, és que hi participin persones del poble, però també vingudes de fora, convertint la gran cagada en una activitat lúdica d'interès comarcal. És per això que també es poden adquirir els tiquets de participació a diversos municipis. El procés tenim diferents punts de venda, sobretot aquí al poble, els tres restaurants d'aquí al poble, les gasolineres de Feixes Aulet també ens en serveixen tant a Vic com a Roda de Ter, a Malla, la cafeteria L'Indià, a Tona, a la cafeteria La Nonna i a Manlleu, a Pub Xauja. Volem atraure gent de tota la comarca perquè vingui aquí, disfruti de la Festa Major de Tavèrnoles com si fos un veí més del poble i doncs, qui no el conegui doncs, que aprofiti per conèixer el poble i tot l'entorn que tenim. La setmana que ve les activitats de la Festa Major de Tavèrnoles continuaran dijous, dissabte i diumenge. Aquest últim dia amb el sopar de tornaboda que tindrà lloc a Fusimanya i que clourà els actes d'enguany. Es pot consultar la programació completa de la Festa Major de Tavèrnoles a través del web municipal www.tavernoles.cat.